Allí tenim el nostre company Adrià Recasens. Adrià, bona tarda, bona setmana. Bona tarda. Avui, malauradament, hem de fer referència, ho avançàvem ara tot just fa una estona, a un tancament de comerços de proximitat. Fa unes setmanes el motiu del tancament era el de la històrica llibreria La Capona de Tarragona i avui coneixerem altres dos establiments de la ciutat que ja han anunciat que baixen la persiana. Doncs sí, com dius, doncs, hem de referir novament a tancaments de comerç local. En aquest sentit, doncs, un altre establiment històric de la ciutat doncs, ha anunciat el seu tancament. És en aquest cas doncs, la pastisseria Palau, però no és l'única que baixarà persiana. També ho ha anunciat la llibreria Dracar de Tarragona. Volem assenyalar que en aquests casos ni la crisi ni la pandèmia ni els motius econòmics són els causants d'aquests tancaments, sinó d'altres que volem conèixer doncs, amb els nostres propers convidats. Per això saludem d'una banda a Josep Roquet, és el propietari de la pastisseria Palau. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. I ens acompanya també als estudis Oliver Bueno, responsable de la llibreria Dracar. Molt bona tarda, benvingut. Bona tarda. Tant de bo, doncs, el motiu de visita fos un altre. Malauradament, doncs, els vostres negocis se sumen a aquesta llista d'establiments no? que, malauradament, doncs, no podran tenir continuïtat. Comencem, si us sembla, amb la pastisseria Palau, pastisseria que, com dèiem, és històrica, perquè suma ni més ni menys que 93 anys des que va obrir l'any 1928 i que, segons anunciava la passada setmana, doncs, tancarà el proper 21 d'agost. Senyor Roquer, quin és en el seu cas el motiu del tancament? Bueno, el motiu és per jubilació. Vull dir, els anys passen per tothom i arriba un moment doncs que arriba el moment de jubilar-se. En el meu cas, jo no tinc rellotge nacional i tampoc he trobat ningú que se'm volgués fer càrrec. I, bueno, i al final doncs, he pres la decisió de jubilar-me perquè ja em toca per l'edat. Per tant, seria el mateix cas que ens explicàvem fa unes setmanes des de la llibreria La Capona, la jubilació i, en aquest sentit, la falta de relleu generacional. En el seu cas, sí que han hi hagut fins a 3 generacions les que s'han encarregat de tirar endavant aquesta pastisseria en el carrer de la Unió. Sí, és el pastisseries que la va fundar el meu avi, la van continuar els meus pares i després la vaig continuar jo, tercera generació. És una pastisseria de 90 i pico d'anys, com heu dit, 93 anys. Sap greu tancar perquè no deixes de deixar, no deixes una clientela que sembla que la deixis orfa, no? Perquè és una clientela de molts anys, clientela que inclús ha passat de pares a fills i de fills a nets. Nosaltres tenim la sort que tenim una clientela molt fidel i, home, et sap greu, no? Perquè ja penses, bueno, deixes un vincle quasi, quasi sentimental, no? Però, bueno, és que al final és això, vull dir, què has de fer? Vull dir, quan arriba el moment, doncs has de prendre la decisió i la prens. Mm-hmm. I en quant a trobar un relleu, aquest cas, ja m'ho he dit abans, el cas no ha sigut generacional, perquè jo tinc dos fills, però cap dels dos fills s'hi han volgut dedicar i cadascú fa la seva vida i té la seva carrera i ja es guanya la vida, penseu que és un negoci que no... És un negoci que és una manera de viure, no? És un negoci, però a més és una manera de viure, és un estil de vida. Vas al revés de tothom, treballes festius, no tens cap de setmana, no tens Nadals, no tens Setmanes Santes, matines molt, fas nits, fas matinades... és complicat. Has de tindre vocació, t'ha d'agradar molt i has... Hola? Uh-huh. No, sí, estem escoltant atentament. En aquest sentit, ara vostè deia que forma part de la vida. Per tant, entenc que en el moment de la jubilació sí que serà un descans merescut, però d'alguna manera també una forma d'arrencar una part d'aquesta vida després, en el seu cas, de ja gairebé 40 anys o més de 40 anys al capdavant en aquesta última etapa generacional. Sí, mira, jo vaig començar a treballar en el negoci familiar amb 16 anys. Vaig estar compaginant estudis i feina fins que vaig acabar batxillerat. Doncs em vaig continuar formant a nivell professional en una escola que, havia, que encara existeix, una escola de pastisseria del Gremi de Pastissers de Barcelona, fins que vaig anar a fer el servei militar i després ja em vaig dedicar plenament al negoci. I... Espera, no sé per què t'ho deia, això. Perdona. Sí, perquè vostè explicava que forma part del dia a dia de la vida. Exactament. I llavors, l'altre dia, també, en una entrevista que em van fer, em van dir, bueno, i ara què faràs? Dic, ui, dic, ara se'm gira molta feina. Dic, mira, podré disfrutar per començar, podré disfrutar de Santa Tecla, podré anar a veure castells,
podré fer una castanyada, podré arribar a l'hora puntual el dia de Nadal a dinar a casa, que no caldrà que m'esperin perquè sempre l'última vam arribar. Vull dir, totes aquestes coses que no has pogut fer perquè la feina no t'ho ha deixat fer. Uh-huh. I que t'ha complicat molt el poder compaginar la feina amb la vida familiar i bueno, tot això pues ara suposo que ho podré recuperar i ho podré viure d'una altra manera i amb moltes ganes de poder-ho fer. Uh-huh. Serà una altra vessant. Ara en seguirem parlant i en aquest cas, doncs, si la jubilació és el motiu del tancament d'aquesta pastisseria, el segon convidat, senyor Bueno, doncs, que en el vostre cas doncs, la llibreria Dracar porta 8 anys de trajectòria, heu anunciat també el tancament, en aquest cas, aquest mateix proper mes de juliol. Sí, a finals de juliol, 31 de juliol. Sí, ja tocava. A veure, jo no porto tants anys com el company, ni molt menys, però sí que és veritat que noto coses semblants en la mesura de la diferència d'anys, però... I... A veure, no crec que sigui... Al mòbil. No, no sóc jo. Jo tinc mode avió, eh? O sigui, estic ben preparat. Doncs pues, sí que noto coses semblants. Això... no arribar a certs aspectes familiars, no arribar a certs moments, o arribar tard, o al final portar un negoci propi i mira que el meu és amb un horari més raonable que una pastisseria, que és una bogeria, de canviar horaris, de tal. Tot i així, notes la diferència, notes, és molt sacrificat, és potser no massa sacrificat, però sí molt sacrificat. En el vostre cas, si et sembla, facin 5 cèntims també de la botiga de Dracar, que va més enllà de la venda de llibres. Sí. Nosaltres tenim encara una llibreria que també té la seva part de jocs de taula i fèiem events i fèiem comunitat, bastanta comunitat aquí a Tarragona, no només de Tarragona ciutat, sinó també dels pobles del voltant, de Reus, de Vilaseca, de Torredembarra... Molts, venien molts, fins i tot del Vendrell, venien molts clients de molts puestos perquè no és una cosa molt, no és un tipus de llibreria, un tipus de botiga molt sovint. Jocs de taula, que de fet aquí teniu un programa que els del programa són clients meus. Has estat premiat. Sí, ja ho vaig veure, sí, van passar pels grups i tal perquè votessin. Molt, molt guai. I sí, pues això, fèiem moltes coses. Fèiem moltes coses. Uh-huh. En quin moment us vau adonar que era moment de parar? I no sé si la decisió també us ha comportat a temps. Suposo que no haurà estat fàcil. No. Fàcil no. Fàcil, jo crec que fins i tot... És que fins i tot si no... Jo crec que, com molt bé has dit al principi, no és una qüestió de monetària o econòmica, però fins i tot per la gent que ho sigui, sap que no arribi, diguéssim, amb tema de diners i tal, fins i tot aquesta gent no serà fàcil per ells prendre la decisió de tancar. Sí, no, nosaltres, bueno, quan va començar el Covid ens ho vam plantejar perquè com tot era tan aleatori i tan volàtil que no sabíem, clar, estàvem tancats a casa a l'abril, la meva dona sí que té feina perquè ja té la seva feina de sempre i era com, què passarà? No? Llavors, allà va ser potser el primer moment. Vam decidir tirar endavant i jo crec que des de llavors ha sigut una petita ombra al damunt. Uh-huh. En aquest cas, us heu plantejat si el tancament és definitiu o temporal? És definitiu. M'ho he plantejat, és definitiu. Uh-huh. Sí, no tornarem a obrir Dracar. I si dins d'uns anys se m'ha oblidat tot l'esforç i tot el sacrifici i em ve de gust muntar una altra botiga, pues potser em poso aquesta entrevista per recordar-me de la situació actual i no fer-ho, saps? Ara tot just fa una estona teníem nosaltres el col·laborador Damià Amorós, és museòleg, historiador de l'art, ens parla de patrimoni i precisament feia referència, no, al patrimoni col·lectiu, no? Aquests establiments que són en l'imaginari, en aquest cas, dels tarragonins i tarragonines. Què és el que els han dit, senyor Roquet, senyor Bueno? Els clients habituals, aquells que els coneixen, aquells que han entrat desenes de vegades per la porta del seu establiment, senyor Roquet, quan va anunciar que abaixava la persiana de la pastisseria Palau,
Quins inputs els van arribar? Bueno, és el que deia abans, no? El primer que et diuen és, bueno, i ara què farem? On anirem? Ens deixes orfes, no? És el que deia abans. Bueno, tenen una part de raó. No, tenen una part de raó. Mira, el que diem és que els recomanem les quatre pastisseries artesanes que queden a Tarragona, que no queden més, i, bueno, i que allí pues, podran trobar, si no el mateix que trobaven a casa, pues algo similar o inclús més bo. A veure, vull dir... I és que no, vull dir, que no hi ha més. Doncs, per un cantó te sap greu, per un altre cantó te sents molt satisfet, no? Perquè trobes que, bueno, que tota aquesta feina que has fet durant tots aquests anys, tan malament no l'hauràs fet, no? Perquè la clientela pues, bueno, te dona un reconeixement i te dona una satisfacció. Bueno, sap greu, sí, la veritat és que sap greu. Senyor Bueno, en el seu cas, ara ho deia, la seva clientela no és exclusiva de Tarragona, ve de diversos punts del territori. En el moment de fer l'anunci, què li va arribar? Quins missatges li va traslladar? És una sensació bastant agridolça, perquè al final és el que diu el company del forn. A mi m'han dit exactament el mateix. Nos dejas huérfanos. Jo, espera't, arribarà algú, tranquil, hi ha altres botigues. Aquí a Tarragona no, però sí que hi ha altres botigues al voltant i així semblant a la nostra i als pobles del voltant i tal. A veure si la gent, doncs... Mira, jo tenia una miqueta de por de que la gent es quedés decebuda. I no ha sigut tant el cas, o almenys no ens ho han traslladat, potser sí, no ho sé. Home, tristos i desitjant-nos el millor, que al final és per el que hem lluitat també, per crear una comunitat i una clientela d'aquest estil, bastant humana, més propera, potser. Ha sigut emocionant. Aquestes dues setmanes han sigut bastant emocionants, per dir-ho ràpid, sí. No sé si l'anunci de tancament ha provocat que algú s'hagi pogut interessar o algú us hagi fet alguna proposta de continuïtat. O... Sí, sí, crec que l'últim cop que vaig comptar eren 15 que volien... Sí, m'ho van dir des del primer moment, sí, sí, sí. Jo sí puc fer des d'aquí una recomanació a qui vulgui quedar-se o traspassar un negoci. Jo li recomanaria que primer s'informés una mica. Perquè estàs tancant el negoci, no estàs anant a comprar patates. Llavors, que vingui algú i et pregunti quan cobres, quants diners guanyes a l'any, quant d'això, o sigui, que et faci una bateria de preguntes sense potser tenir ni estalvis, o sigui, per ell és òbviament impossible agafar una d'això. Jo el que recomanaria a tothom és que primer, si aneu a algun lloc a dir, ostres, me gustaría quedarme tu local, però primer fes una recerca a Google. És el pas previ, pregunta, perquè hi ha moltes inconsistències i no em vull imaginar algú que tanqui perquè no sigui una decisió pròpia 100% meditada, com sembla que és la del company i la meva, algú que tanqui perquè ha de tancar. Si ve amb aquestes preguntes, algú pot no sentar gaire bé. Sí. En el seu cas, senyor Roquet, aquest Sant Joan són les últimes coques que vendran. No sé si per aquest motiu doncs, estan tenint més allau de comandes, tenint en compte que són les últimes que podran adquirir per part del seu establiment o... Bueno, no, mira, no ho sé. Nosaltres farem el Sant Joan, com hem fet sempre, i si es fa una mica més, doncs benvingut sigui. I també s'ajunta una altra cosa, vull dir, sortint de la pandèmia, que aquests últims anys han sigut complicats per tothom, i hi havia el tema de restriccions, enguany no hi ha restriccions, i llavors, doncs, vulguis que no, la gent doncs, pot ajuntar més, i pot celebrar-ho més, i pot ser més colla, i llavors bueno, doncs passaràs a fer, si fins fa 2 anys feies coques petites perquè no podien ser més de 6 persones, doncs ara potser les faràs més grans perquè podran ser 15 i 20, no? A l'hora de fer un sopar o a l'hora de fer una revetlla. Jo crec que el tema anirà per aquí. En quant que si vindran més perquè seran les últimes o no, doncs no ho sé.
De moment estem a l'espera i que vingui el que vingui, doncs ho farem, com sempre. Vull dir, ja està. En el seu cas, el tanc... Sí, digui. No, no, dic, tocarà 2 dies de no dormir i ja està. I això sí. Les farem i puntó. Deia que en el seu cas doncs, el tancament no ve marcat per motius econòmics, però sí que han estat testimoni de com el carrer Unió, que sempre havies fet bandera, no?, de ser un gran eix comercial del centre de la ciutat, sí que moltes altres botigues també han anat tancant successivament. Sí, sí, sí. És una llàstima perquè... És una llàstima. Mira, una vegada... Ja fa uns anys, quan l'alcalde era el Nadal, vam tenir una conversa sobre el carrer Unió i em va dir, mira, diu, el carrer Unió diu, és un cas curiós a tota Europa. Dic, i això? Diu, perquè és un carrer que fa pujada i és un dels més comercials. Diu, hòstia, dic, doncs mira, tenim raó. No? Perquè el normal és que sigui un carrer pla, sigui ample, que sigui peatonal i tal, i que és el que hi ha por ahí, i el carrer Unió no compleix cap d'aquests requisits i és un carrer molt comercial i, a més, és una artèria principal de la ciutat. No? I vaig pensar, dic, mira, aquest home té raó. I amb el temps s'ha anat degradant. Mira, l'altre dia baixava de la Rambla a casa, que és el número 22, que estava a mitja alçada del carrer Unió, un dissabte a la tarda, i vaig comptar 22 locals tancats, entre els que estan tancats perquè estan tancats i els que no obren el dissabte a la tarda. Me va fer molta pena, perquè vaig pensar, hosti, estic a meitat de carrer i porto 22 locals tancats. Si ja arribo a la mitja lluna, ja no sé si em sortirà. No? Pues sí, és una pena, és un carrer, una zona que s'ha anat degradant. A favor o en contra, pues, hi han anat altres, no? Com pot ser el pas al mercat, i ara el carrer Canyelles, que l'estan fent peatonal i sembla que allò quedarà una zona que quedarà una zona potent, no?, dins de Tarragona. Bueno, no sé, han anat per aquí, en vez de per anar pel carrer Unió, doncs han anat per un altre cantó, no sé. Però sí, sí, la veritat és que sap greu. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, com el teixit comercial dels pobles, dels ciutats, del territori, va canviant. Sí. Obren molts establiments i d'altres d'aquests històrics, doncs, pels motius que sigui, van abaixant també la persiana. En tot cas, avui hem conegut el testimoni d'en Josep Roquet, d'aquesta històrica pastisseria Palau de Tarragona, i també de l'Oliver Bueno, de la llibreria Dracar, que anunciava recentment també el seu tancament. Els agraïm moltíssim que ens hagin explicat el seu testimoni avui en directe al carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Camp de Tarragona, i els desitgem moltíssima sort amb tot el que vingui a partir d'ara, siguin nous projectes, noves aventures, o sigui també un moment per al gaudi personal i pel descans. Que vagi molt bé, bona tarda. Moltes gràcies. Bona tarda. Adrià Recasens, gràcies també a tu.